En aquest tercer videotutorial veurem tot el tema de competències i notes, que són les pestanyes d'activitats i competències específiques i primera, segona, tercera i nota global. Quan volem posar activitats per avaluar-les, ens anem primer on diu activitats i competències. La referència és una referència qualsevol, pot ser un número seguit, 1, 2, 3, cap problema. Anem a suposar que hem fet un treball en grup i hem fet una presentació oral, per tant, la relació presentació oral, per exemple, la data que la fem, invento del tot, no sé, 25 d'octubre, i en què ha consistit, no? Doncs presentació. Aquesta és una activitat que puntuarem. I indiquem quines de les competències bàsiques hem treballat. Doncs a la presentació oral segur que treballem la comunicativa i artística i posem un 1, segur. Artística i cultural pot ser que sí, pot ser que no, en aquest cas posem que no. El tractament d'informació digital sí, perquè hem fet un PowerPoint i era important. I tal com l'han fet, doncs, autonomia i iniciativa personal, doncs també hem treballat. No? Això cadascú, evidentment, segons l'activitat, cada professor marca les competències que creu que ha treballat més en aquest sentit. Això són les competències transversals, les que són competències bàsiques, que en dèiem. Després tenim competències específiques, que són aquestes d'aquí, tres quarts del mateix. Ens apareix l'activitat que ja hem posat i llavors cada matèria ha de definir quines són les teves competències específiques. Se pot marcar fins a 20. En el cas del decret de la Generalitat, cada àmbit en marca, el científic tecnològic, per exemple, en tenim 15, si no em falla la memòria, i podríem dir, doncs, aquelles, evidentment, no estan explicades aquí perquè seria molt llarg, cadascú ha de saber quines són, i doncs, mira, resulta que aquesta, concretament, doncs, em treballava la 1, i em treballava la 7, i em treballava la 15, per exemple, no sé, invento perquè no recordo en aquests moments quina és cada una d'elles. De tal manera que ja estic indicant cada matèria, en cada activitat, quines competències marca. Això em servia després per saber quines competències treballo més, quines treballen menys, on hem d'incidir més. En quant a notes, si ens anem a primera, suposem que és primera avaluació, això és primera avaluació, ens tenim aquí el típic full de notes per calcular mitjanes. Com que ja he indicat les activitats abans, aquí on diu referència puc posar el número 1, en la qual cosa ell sol identificarà què és la presentació oral, posarà aquí sota presentació oral, i així les tinc totes lligades. No? He indicat per aquesta activitat 1, he indicat quines competències bàsiques treballava, quines competències bàsiques específiques treballava i finalment posaria quina nota hi he posat. Doncs mira, he fet un 7, un 8. D'on surt aquesta nota? Doncs aprendrà. Si heu fet una rúbrica, pot sortir d'una rúbrica. Això recomano, ja que hi soc, el Corrúbrics per fer-ho. O si heu fet una nota vosaltres, això cada professor decidirà com fa la nota, però ha de posar un numeret aquí perquè al final de trimestre ens agradaria no hem de posar unes notes numèriques. Posaríem a cada alumne la seva nota que ha tret i ja ho tindríem. Faríem això durant tot el trimestre amb totes les assignatures, amb totes les activitats. Per tant, tindríem activitats de cada una de les activitats específiques, bàsiques, i aquí posaríem totes les notes. Quan arriba al final del trimestre, que podem tenir aquí 8, 10, 12, 15 activitats, només haurem de fer una sola cosa, que serà posar quin tant per cent té cada una de les activitats. S'ha d'estar al 0%. Clar, si jo posés 3 activitats o només 2 activitats, doncs suposem que fem 3 activitats. Evidentment és molt poc, no cal dir-ho, però podria ser, jo que sé, una segona pot ser una redacció que ens han fet. La vam fer al novembre, doncs el 5 de novembre del 2016, era una redacció, no sé de què, però en tot cas treballàvem aquesta segur, i haurem d'aprendre perquè han hagut d'espavilar-se sort, o sigui, invento, La 2, aquí doncs, podríem treballar, doncs mira, també ens treballava la 1 i ens treballava la 4. I a la primera avaluació hi posarem l'activitat 2 i posaríem les notes de cada un d'ells. Les invento. I ja està. Això ho haurem fet, aquí en tinguem dues, ho haurem fet amb les que volguéssim. En aquest cas, com que només en tenim dos, podem dir que això sigui un 30%, per exemple, i aquest sigui un 70%. L'important és que assumir el 100%, que surt 100%, i ens surt la mitjana. Doncs mira, la mitjana d'avaluació, tenint en compte, en aquest cas, només 2 activitats, podem tenir totes aquestes activitats fetes, sortiria 4, aquesta, i normalment els programes, almenys a la Generalitat, s'ha de posar una nota entera, doncs aquí tindríem la nota entera de l'alumne. Evidentment, això és una proposta de nota. El que jo recomano és que ara cada professor, quan vingui aquí, s'ho mira, estudia, decideix i acaba posant. Hi ha professors que posen una nota específica d'actitud, la podria posar actitud, posar nota d'actitud i posar, doncs mira, l'actitud valgui el 10%. Doncs pot posar aquí el 10%,
no tinc cap preferència perquè no està allà, però posaria actitud. I llavors aquí li hauria de baixar i ja està. Aquí podria posar la nota d'actitud dels alumnes. Doncs mira, hem de veure d'on surt aquesta actitud. Ja en parlarem a altres videotutorials, com recuperar aquell de més i de menys i de més i de menys que hem posat dintre d'actitud, que podríem fer-ho perquè ens ajudés a calcular aquesta nota. Doncs ja ho tindríem, les activitats, l'actitud i aquí la nota final. D'aquesta manera tenim calculada les notes del primer trimestre. Hi ha un avantatge que és com que hem indicat competències aquí i hem indicat competències aquí, quan ens anem als resums, tenim resum de competències, ens apareix una cosa molt interessant, que és veure què passaria amb els alumnes només amb les competències que tenim. Per exemple, mirem l'Albert i resulta que el primer trimestre només hem fet 2 activitats de la competència lingüística, les 2 que hem posat, les 2 en tenien, de les altres hem fet 0 o 1, i ens diu si només contem aquelles activitats, doncs la nota que té. Per exemple, de TIC només té una activitat que tenia un 7 i del Aprendre té un 4 perquè és l'única activitat que teníem. No? De manera que puc veure als alumnes quines són les seves competències més fortes i més fluixes. Clar, si només tinc 2, 1, 1, 0 activitats no és significatiu, si en tinc moltes sí. Si el vostre centre adopta el que es diu l'assistatut, està indicat a la web que és, l'avantatge que té és que totes aquestes coses que fem aquí les ajuntem amb tots els professors, de manera que no tindrem aquí 2 o 3 o 15 activitats, sinó que en tenim 50 o 60 de tots els professors, i llavors és més significatiu. El mateix pot passar amb les específiques, on ens diu per cada competència fa les mitjanes només d'aquelles activitats que tractaven en aquella competència i ens ajuda a saber doncs, quins alumnes estan millor i quins estan pitjors en aquest sentit. I ja està. Bàsicament això és el que volíem ensenyar amb aquest videotutorial.